Les propostes que ha presentat la Dacia per després del Covid són bàsicament tres. La primera és el repartiment dels costos de la crisi i que es mantingui la competitivitat fiscal. La segona és ajudar a les empreses a adaptar-se a la nova realitat. I la tercera, abordar la diversificació de l'economia amb noves propostes.